Des de l'Avalot Joves de la UGT de Catalunya, avui hem fet una ruta, tot just sortint des de la nostra seu, per arribar fins aquí a l'Ajuntament de Barcelona per fer dues demandes, dues sol·licituds, dos registres respecte a la mobilitat del jove a Barcelona i respecte a la mobilitat del jove a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, farem dos registres, un que és respecte a la T-Activa. La T-Activa és una sol·licitud d'una tarifa reduïda per al transport metropolità, perquè bàsicament sí que és cert que hi ha una bonificació del 80%, però aquesta bonificació del 80% té una sèrie de condicions que no s'adequen a la realitat del jovent. I per altra banda, existeix la T-Jove, però que val 105 euros. Per tant, la nostra sol·licitud és una tarifa reduïda pels joves que estan en situació d'atur, els joves que estan fent itineraris en tant a formació, en tant a orientació, en tant a formació sociolaboral, i seria de 12 euros anuals, és a dir, un euro per mes. Per què? Perquè entenem que el jove ha de poder-se moure per tal de poder trobar treball, perquè la realitat a dia d'avui de Catalunya és que el 50% dels joves es troben en situació d'atur de 16 a 29 anys, perquè la realitat de Catalunya és que inicia l'any 2014 amb 243.000 joves aturats, perquè la realitat del jove treballador és que majoritàriament és precària i perquè aquestes tarifes són excessives, són abusives, i nosaltres plantegem una alternativa directament a l'Administració de Transports Metropolitans. Per altra banda, també fem una sol·licitud a l'Ajuntament de Barcelona respecte al bicing, perquè Barcelona és una ciutat jove, Barcelona és una ciutat viva, Barcelona és una ciutat respectuosa i és una ciutat pel barceloní i la barcelonina. I per tant, nosaltres fem una sol·licitud d'una tarifa també reduïda del bicing, una tarifa que també seria de 12 euros anuals, un euro per mes pels joves que estan en situació d'atur, pels joves que estan cercant feina, pels joves que s'estan formant, perquè el que necessita Barcelona és un transport ecològic, un transport respectuós, un transport que no envaeixi la vida del barceloní i la barcelonina, i sobretot el bicing. Per què? Perquè el bicing és majoritàriament un transport utilitzat per joves. La mitjana d'edat del bicing és de 34 anys. Entenem que Barcelona és una ciutat pels barcelonins i les barcelonines, volem que ho torni a ser, i volem que torni a ser una ciutat pels joves d'aquesta ciutat.